senyores i senyors, perquè aquí tenim un dels animals més molestos de la temporada d'estiu. Lluitant per la primera posició arriba la reina de les migdiades, la més pesada, la més enganxifosa, la mosca! Una mosca volava per la llum i la llum es va apagar i la pobra mosca es va quedar a les fosques i la pobra mosca no va poder volar. Molt bé, i gràcies als senyors de les companyies elèctriques ja tenim la mosca mig estabornida, però encara la volem acabar de marejar una mica més. Així que ara és el moment de cantar la cançó amb les lletres vocals. Començarem amb la A i després passarem a la E. Esteu preparats? Som-hi! Una mosca volava per la llamp, a la llamp es va apagar, a la pobra mosca es va quedar a les fosques, a la pobra mosca anava a pedalar. N més que beleve per l'ellem, l'ellem més bé pegué, el pebre més que es ve que de les fesques, el pebre més que neve per de belé. Fantàstic, fantàstic, perquè ja tenim la mosca ben adormida i no ens molesta més. Però, senyores i senyors, no podem deixar la feina a mitges. Encara tenim 3 vocals per repassar. La I, la O i la U. Agafeu aire! Som-hi! Ili miski, ili pirli llim, ili llim mis vi pili, ili pibri miskis, viki dilis fiskis, ili pibri miskin, ibi pidi bili. Ono mosco volovo porro llomos bo pogo, olo pobro moscos boco de los foscos, olo pobro mosco no bo podo volo. Unu muscu bulubu purlu llum mus bu pugu, ulu pobro muscus boco de los foscos, ulu pobro mosco no bo podo volo. Molt bé, i sembla que ara s'ha posat de moda això, els idiomes, i nosaltres no en tenim prou ni amb l'anglès, ni amb el francès, ni amb l'alemany. Hem decidit inventar-nos un nou idioma, barrejant totes les vocals com si fos un embarbussament. No us torneu bojos, Ana mosca beleve per l'ellem, i li llimbis vi pigui, olo pobro moscos bucudulos foscos, i la pobra mosca no va poder volar. Perquè m'ha vingut al cap una versió molt divertida. Anem a recuperar els còmics que tant ens agraden. Anem a fer la cançó amb onomatopeies, canviant les paraules per expressions que no tenen ni solta ni volta. Preparats? Som-hi! Una volava per la clic-clac i la clic-clac es va puf, i la pobra es va quedar a les puf, i la pobra no va poder uau. Una volava per la clic-clac i la clic-clac es va puf, i la pobra es va quedar a les puf. I atenció, senyores i senyors, perquè aquí tenim un dels animals més molestos de la temporada d'estiu. Lluitant per la primera posició arriba la reina de les migdiades, la més pesada, la més enganxifosa, la mosca! Una mosca volava per la llum i la llum es va apagar i la pobra mosca es va quedar a les fosques i la pobra mosca no va poder volar. Molt bé, i gràcies als senyors de les companyies elèctriques ja tenim la mosca mig estabornida, però encara la volem acabar de marejar una mica més. Així que ara és el moment de cantar la cançó amb les lletres vocals. Començarem amb la A i després passarem a la E. Esteu preparats? Som-hi! Una mosca volava per la llamp, a la llamp es va apagar, a la pobra mosca es va quedar a les fosques, a la pobra mosca anava a pedalar. N més que beleve per l'ellem, l'ellem més bé pegué, el pebre més que es ve que de les fesques, el pebre més que neve per de belé. Fantàstic, fantàstic, perquè ja tenim la mosca ben adormida i no ens molesta més. Però, senyores i senyors, no podem deixar la feina a mitges. Encara tenim 3 vocals per repassar.
la I, la O i la U. Agafeu aire, som-hi! Ili-misqui, ili-pirli-llim, ili-llim-mis-vi-pi-li, ili-pibri-misquis, viqui-dilis, fisquis, ili-pibri-misqui-ni-vi-pi-di-vi-li. Olo mosco, bolobo, porro-llom, polo-llom, mos-bo-pogo. Olo pobro moscos, boco de los foscos, olo pobro mosco, no boco bolo. Ulu muscu, bulubu, purlu-llum, ulu-llum, mus-bu-pugu. Ulu pobro muscus, boco de los foscos, ulu pobro mosco, no boco bolo. Molt bé, i sembla que ara s'ha posat de moda això dels idiomes i nosaltres no en tenim prou ni amb l'anglès, ni amb el francès, ni amb l'alemany. Hem decidit inventar-nos un nou idioma barrejant totes les vocals com si fos un embarbussament. No us torneu bojos, Ana masca, belebe, perle-llem, ili-llim-vis-vi-pigui. Olo pobro moscos, bucudulus, fuscus, i la pobra mosca no va poder volar. Més perquè m'ha vingut al cap una versió molt divertida. Anem a recuperar els còmics que tant ens agraden. Anem a fer la cançó amb onomatopeies canviant les paraules per expressions que no tenen ni solta ni volta. Preparats? Som-hi! Una volava per la clic-clac i la clic-clac es va puf i la pobra es va quedar a les